la nova normalitat. Però què vol dir nova normalitat? La seva normalitat? La nova normalitat no pot ser una normalitat imposada per beneficiar els de sempre. La nova normalitat és ajudar els nostres. La nova normalitat és respecte i una atenció més humana. És pagar només pel que necessites. És fer les coses més fàcils, des d'aquí i per aquí, amb solidaritat amb el nostre entorn. Parlem, perquè és la meva.